Anem a automatitzar una màquina de mecanitzat amb 2 cilindres i un motor. Manualment es col·loca una peça i es prem el pulsador. Llavors el cilindre 1 avança i subjecta la peça. Al mateix temps, el motor 2 comença a girar i mou l'eina. Un cop la peça està agafada, s'espera assolir la força suficient. Quan la peça està ben subjecta, el cilindre 3 avança lentament, arrossegant el carro que subjecta la peça. Quan el cilindre 3 arriba al final, comença a retrocedir. Quan el cilindre 3 ja ha retrocedit, s'atura el motor i retrocedeix el cilindre 1 afluixant la subjecció. A la propera pulsació, el cicle pot tornar a començar. El cilindre 1 té una cursa curta i només fa força en un sentit. Per tant, pot ser de simple efecte. En canvi, el cilindre 3 serà de doble efecte. I també tindrem un motor amb un sol sentit de gir. El cilindre 3 ha de tenir reguladors per poder controlar la seva velocitat. En el cilindre 1 necessitarem un pressòstat per poder saber la pressió i, per tant, la força que fa. En el cilindre 3 necessitem 2 detectors, però en el cilindre 1 només necessitem un detector. Doncs el pressòstat ja ens dona la informació necessària. Els 2 cilindres i el motor necessitaran les electrovàlvules corresponents. El cicle s'inicia quan es prem el pulsador. A més, convé comprovar que els cilindres estan enrere. Llavors avança el cilindre 1 i gira el motor 2. Quan la pressió superi el llindar establert, s'activarà el pressòstat S0, que farà avançar el cilindre 3. Però el pressòstat estarà actiu fins que el cilindre 1 comenci a retrocedir. Observem que el pressòstat inicia l'abans del cilindre 3, però es manté activat quan aquest cilindre comença a retrocedir. Per evitar el conflicte, afegim el detector S3. Quan s'activi el detector S4, el cilindre 3 començarà a retrocedir. A l'activar-se S3, s'atura el motor 2 i comença a retrocedir el cilindre 1. I quan s'activa S2, el sistema queda a l'espera d'una nova pulsació. Veiem com estan els altres detectors i vàlvules en els canvis d'estat. En aquest punt també està activa la vàlvula S0 i en aquest també. I, finalment, aquí està activat el detector S3. Anem a analitzar-ho per veure quins dels detectors marcats en vermell farem servir. L'S4 només s'activa un cop i per poc temps, no necessita complements. En aquest cas, interessa fer servir S0 perquè així la lògica coincideix, encara que hi ha un conflicte que haurem de resoldre després. I aquí farem servir S3 perquè es correspongui amb l'estat inicial. Ens queden per resoldre les incerteses en cas de coincidències. Tenim un cas de coincidència, que haurem de resoldre amb un relé que actuï com a memòria. El canvi d'estat del relé ha de ser en punts que estiguin ben definits i entre les dues combinacions coincidents. En aquest sistema és fàcil, ja que en els 2 casos tenim un punt intermedi en el que la condició no es repeteix. Ja tenim totes les dades per dibuixar el circuit. El pulsador fa avançar el cilindre 1 i posa en marxa el motor 2. A més, la simultaneïtat de S2 i S3 desactiva el relé. La vàlvula S0 fa avançar el cilindre 3. A l'activar-se S4 s'inicia el retrocés del cilindre 3. A més, s'activa el relé. L'activació d'S3 atura el motor i fa retrocedir el cilindre 1. Acabat el cicle, esperem que es torni a prémer el pulsador i es desactiva el relé.